La Diputació ha volgut sempre estar al servei de la societat catalana, al servei d'aquella societat catalana que ha volgut avançar de manera intel·ligent, avançar en valors, avançar en valors com el respecte al patrimoni arquitectònic, com el respecte al paisatge i a l'entorn natural, amb valors com l'art i la reflexió que ens comporta l'art i també les humanitats, i amb valors en definitiva de país. I com a institució, el nostre paper moltes vegades ha esdevingut secundari i ha de ser així. I crec que tant els presidents que hem estat al capdavant de la institució ens ha interessat molt més poder recolzar projectes que sumin i que facin d'aquest país nostre un país en el que ens puguem emmirallar orgullosos, que no pas tenir-ne molt de protagonisme com a institució. Sense la Diputació de Barcelona i la seva dimensió de suport a l'art i a la cultura, aquesta rehabilitació de Santa Cecília i aquest llibre que l'explica no haurien estat possibles. Amb la restauració del 2015 es començà a obrir una nova etapa de la llarga història de Santa Cecília. Continua sent lloc de pregària, d'espiritualitat cristiana i d'acolliment, com ho fou des dels inicis del segle X. Però en l'àmbit de l'acolliment ofereix unes perspectives noves com a espai d'art i espiritualitat, marcat fortament per l'obra de Son Scali. La bellesa del romànic de l'Església, unida a la de la pintura abstracta d'aquest autor, transmet un missatge de sobrietat, d'harmonia, de bellesa, d'equilibri, de calidesa, que arriben dins del qui ho contempla.